Benvolgudes i benvolguts compatriotes. És un honor i un goig adreçar-me a tots vosaltres a motiu de la Diada de Sant Jordi com a president de la Generalitat. Avui és un dia molt especial pels catalans perquè celebrem que existim com a país i ho fem a través de dues expressions magnífiques, la rosa i el llibre. La rosa i el llibre són la síntesi d'una manera d'entendre els valors de la vida i la comunitat que ens defineix com catalans. L'estimació, la bellesa, la vida que floreix per una banda, i el relat, la llengua i la paraula que comunica per una altra. Rosa i llibre, doncs, com a definició d'un poble que ha viscut, com tots els pobles de la Terra, moments de plenitud i moments de dificultat. Catalunya s'ha construït entorn d'unes idees bàsiques de convivència, de voluntat de ser, d'identificació cultural amb vocació universal. I s'ha construït també amb fidelitat a la llengua. Una llengua que ha estat perseguida i prohibida al llarg dels segles, i que encara avui té adversaris, lleis i institucions que la voldrien fer desaparèixer. Sant Jordi és també una jornada de reivindicació de la llengua, que és la nostra gran aportació a la riquesa cultural del món. Sant Jordi és un clam a favor de la riquesa i la diversitat cultural, de l'expressió lliure, de la literatura, de l'amor i de la solidaritat. És una expressió de civisme de primera categoria i ens n'hem de sentir orgullosos i viure-la en plenitud. Parlem d'una festa que té molts anys d'història. És en el segle XV que les Corts Catalanes, reunides en aquest mateix palau, decideixen declarar Sant Jordi festa preceptiva per a tothom. Com Catalunya, és una diada que ve de lluny, però que és viva, sobretot perquè té una vocació immensa de futur. Sant Jordi is the greatest expression of the open and determined character of the Catalans. I invite you to participate and live this special celebration with us. Catalonia has always been a country of civility, culture and literature. It is a welcoming country that has incorporated diversity and new identities into our genuine expression of commitment to our Catalan language and identity. As Catalans, we are living in difficult times. After giving voice to the citizens to decide the political future of Catalonia, some members of the previous government are now in prison or exile because of the repression of the Kingdom of Spain. For this reason, St. Jordi's Day is different the last 2 years, and we must call for their freedom. We once again ask for the involvement of Europe and the international community to resolve this conflict in a democratic way. Political trials cannot be tolerated. A democracy cannot tolerate the voice of the people being silenced with violence and threats. The resolution of the political conflict between Catalonia and Spain is an opportunity for democracy around the world. Per segon any consecutiu, viurem un Sant Jordi amb presos i exiliats polítics, amb amics, companys, demòcrates convençuts, tancats a la presó o obligats a viure lluny de casa per haver defensat els drets i les llibertats més fonamentals. Tinguem-los avui més present que mai i fem-los arribar al nostre escalf. Jordis i Jordines, per molts anys, avui és el vostre sant i enmig de tant enrenou potser passa desapercebut. Sant Jordi és el patró de Catalunya i l'hem de viure amb goig i plenitud. Un cavaller valent i generós i ardit que encarna l'esperit d'un poble que s'ha batut ja amb molts dracs i que no s'ha deixat vèncer mai. La Renaixença va saber veure-hi l'heroi de la nació. Joan Maragall va dir-ne, quan un poble pren per patró un heroi, és que vol reviure constantment la seva heroïcitat. No n'hi ha prou d'alegrar-se en la festa i la diada. Ens cal renovar en cada moment la lluita i la victòria. Josep Puig i Cadafalch va deixar escrit a la Casa de les Punxes, en un mosaic formidable, Sant Patró de Catalunya, torneu-nos la llibertat. Renovem, doncs, avui, com cada any, però amb més força encara, la lluita pel retorn i la victòria de la llibertat. Bona diada, Sant Jordi a tothom, i visca Catalunya.